completat aquest punt de l'ordre del dia, passem al punt quart, que és la interpel·lació al govern sobre la normativa del Parlament anul·lada i suspesa pel Tribunal Constitucional, presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar la interpel·lació té la paraula el diputat senyor Vidal Aragonés. Diputades, treballadores del Parlament i treballadores del Parlament, estem tenint un matí molt literari, molt de drets humans, i em permetrà el vicepresident que faci una prèvia que no guarda relació directa amb la interpel·lació que anem a fer. Podríem triar potser alguna referència al Quixot, però ens situaria en una realitat de veure la CUP com una organització quixotesca, i de veritat que no és això el que volem, a l'independentisme, per res, i optem per una altra obra que a més és cabdal, encara que potser no molt coneguda a la literatura catalana, com és El carrer de les Camèlies. Carrer de les Camèlies, de relacions intenses, doloroses i de gran patiment. Per desgràcia, la realitat sempre és molt més punyent que la ficció. A la ciutat de Cornellà Llobregat tenim un carrer, que és el carrer Camèlies, on el passat dijous va haver-hi un veí, el Jordi, que es va treure la vida. I és un carrer on els darrers 6 anys hi ha hagut 3 persones que han decidit treure's la vida. Això no forma part, en cap cas, de l'atzar, ni tan sol del destí insuportable. Forma part d'una realitat de classe, el fet de que el barri de Sant Ildefons sigui de classe treballadora i la gent allà es guanyi la vida o s'hagi de guanyar la vida venent la seva força de treball, no pas d'una altra manera, i d'una manca d'alternatives efectives davant dels desnonaments. D'això, el 135 podem tenir una visió diferent en quant a causes i responsabilitat, però el que hauríem de tenir molt clar el 135 és que pot dependre de nosaltres que hi hagi una realitat fàctica per la qual evitem desnonaments que no tinguin una alternativa habitacional. Això pot estar en les nostres mans. La interpel·lació versa, en tot cas, sobre una cosa que guardaria relació però que és diferent al que hem referit fins ara. 9 de novembre del 2015 s'aprova al Parlament de Catalunya la resolució 1/11 i la mateixa intentaré no interpretar-la i passaré a la seva lectura literal de l'acord 6è. L'acord 6è establia, de fet, estableix per nosaltres, el Parlament de Catalunya com a dipositari de la sobirania i com a expressió del poder constituent reitera que aquesta cambra i el procés de desconnexió democràtica de l'Estat espanyol no se supeditaran a les decisions de les institucions de l'Estat espanyol, en particular del Tribunal Constitucional, que considera mancat de legitimitat i de competència arran de la sentència de juny del 2010 sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, votat prèviament pel poble en referèndum, entre d'altres sentències. Des de llavors, novembre del 2015, la realitat que hem tingut és que el Tribunal Constitucional ha anul·lat 39 normatives catalanes. De fet, per ser més rigorosos, ha anul·lat de 39 normatives catalanes, diferents articles, i per una altra banda ha suspès un total de 12 normatives, és a dir, que el Reino d'Espanya, o més ben dit, el seu òrgan d'interpretació constitucional, ha decidit sense sentència que no tinguin efectivitat material fins a 12 normatives. Abans de traslladar quin és el nostre posicionament polític en relació a com valorem l'actuació que ha tingut en temps passat el govern de Junts per Sí i en l'actualitat el govern de Junts per Cat i Esquerra, en relació a aquesta resolució, sí que pensaven que es feia necessari fer un lleuger repàs sobre el contingut d'aquesta normativa. Evidentment, en 10 minuts no podem parlar de tot el contingut que s'ha suspès o anul·lat, però hem optat simplement per alguna petita referència d'aquelles normatives que posen de manifest 2 coses. No únicament la pràcticament inexistent capacitat legislativa que tenim en aquest Parlament, sinó també com aquelles normes que venien a donar respostes de vida digna i més suportables per les classes populars han estat absolutament escombrades pel Tribunal Constitucional. Comencem. Lleis anul·lades. D'acollida a les persones immigrades. Una eina tan necessària que fixava una qüestió de mínims que els migrats i les migrades poguessin conèixer preferentment la llengua comuna i de cohesió, el català. El Tribunal Constitucional l'anul·la. Llei d'igualtat efectiva entre homes i dones. 2 qüestions ben simples, com poden ser que hi hagi una actuació concreta de prevenció davant de l'assetjament en l'àmbit laboral o, per una altra banda, que els plans d'igualtat amb la intervenció dels representants i les representants dels treballadors tinguin també actuacions concretes. El Tribunal Constitucional diu que això entén que és normativa laboral bàsica i, per tant, que no hi ha competència de la Generalitat de Catalunya.
Llei de mesures fiscals, administratives i financeres on es limita el fracking. Directament, més enllà del trinxat que tenim al territori, el Tribunal Constitucional considera que no es pot limitar. Però no únicament s'han anul·lat lleis de caràcter social, sinó aquelles lleis que ens permetien desenvolupar polítiques socials. Estem parlant, evidentment, de lleis recaptatòries i de caràcter retributiu. Decret llei 5/2012 o llei 14/2012 sobre els dipòsits en les entitats bancàries o llei 12/2014 sobre emissió d'òxids de nitrogen i impost per l'energia elèctrica d'origen nuclear. Si saltem de les lleis anul·lades a les lleis suspeses, ens trobarien en primer lloc la llei 24/2014 i la 4/2016 que fan referència a l'emergència en l'àmbit habitacional i de pobresa energètica i al risc d'exclusió residencial. Lleis que eren avantguarda al conjunt, no d'Europa, fins i tot del món, que permetien una segona oportunitat a les famílies, que aturaven desnonaments, que garantien el reallotjament, que obligava a fer lloguer social i que donava a l'administració eines per fer cessió obligatòria de milers de pisos buits. Tot això absolutament suspès, que fins i tot ens hagués permet la setmana passada salvar vides, vides humanes, vides, tot el que tenim. Per cert, en relació amb aquesta matèria, i traslladem ja a la consellera, tenim veïns i veïnes al Principat que estan rebent burofax o una companyia elèctrica li diu que o canvia el seu comptador o que es queda sense subministres. Això està passant ara, aquí, en aquest país. Hi ha també de canvi climàtic on novament el Tribunal Constitucional té aquesta obsessió per no permetre ni tan sols que sigui necessari un permís per fracking. Llei d'universalització de l'assistència sanitària amb una cosa tan simple com que qualsevol persona, amb independència de la seva situació administrativa, és a dir, si té o no té permís de treball o permís de residència, tingui assistència sanitària. Aquesta és la realitat que hem tingut en la darrera etapa. De fet, fins i tot hi ha una llei que no està suspesa, però que va acabar camí de ser suspesa, que és la llei 5/2017 d'impostos als grans establiments comercials, d'estades en establiments turístics, d'elements radiotòxics o de begudes ensucrades i emissions de diòxid de carboni. Dic que encara tècnicament no està suspesa, però hi ha hagut l'actuació ja del Tribunal Constitucional que suposem que, per desgràcia, també acabarà amb la seva suspensió i que a la vegada també ens permetria tenir una tresoreria molt més gran. Sempre rebem com a resposta que la caixa és la caixa i que hi ha el que hi ha. I quan anem a fer normativa que permet ampliar la caixa, a més, amb una actuació de caràcter redistributiu, el que en diu el Tribunal Constitucional és que llei anul·lada o llei suspesa. Davant la normativa anul·lada, entre novembre del 2015 i l'actualitat, ni el llavors govern de Junts pel Sí ni l'actual govern de Junts per Cat i Esquerra Republicana de Catalunya han tingut actuacions per donar compliment a la resolució 1/11, en la qual, d'una manera molt clara, s'aposta per la sobirania del Parlament de Catalunya i no pas per l'acció inquisitiva del Tribunal Constitucional. Senyora consellera de Presidència, ens agradarà conèixer com vostè inverteix en aquesta tendència i comencen a complir el mandat d'aquella resolució que el que ve a significar d'una manera molt clara, evidentment, és que aquest Parlament de Catalunya exerceix la seva sobirania i que no deixem que sigui el Tribunal Constitucional qui determini les nostres polítiques. O dit d'una altra manera, com aquest Parlament de Catalunya fa polítiques efectives per les classes populars i no deixa que sigui el Tribunal Constitucional qui manté els privilegis de l'estatus quo. O fins i tot amb una altra perspectiva, tenir molt clar que el procés de construcció de la República passarà per donar respostes a les classes populars i que aquesta serà la manera a través de la qual tenim una oportunitat per construir república. Moltes gràcies, senyor Aragonès.